Avui ha sigut el primer dia, és el dia que és més caòtic perquè és com que tot comença i ho has de tenir tot super marcat. Anem a preparar tot el concert a la Basílica, que és el concert d'obertura, i res, bueno, doncs a gaudir. Sortir per la finestra carregat de joies, sortir per la finestra després de robar un petó, a plena llum o al vespre, deixant a dins la resta, sortir per la finestra per anar a caçar la sort. I bé, han cantat corals d'aquí d'Igualada, han fet un concert de diferents òperes relacionades amb Catalunya i amb autors d'aquí del país, i també faran una mica la presentació del que s'anirà fent aquests dies d'aquest cap de setmana. Bueno, a casa estem molt implicats perquè tenim uns quants fills que hi participen en tallers i estan molt il·lusionats. Ens agradaria molt anar a veure el concert dels tallers, del treball que han fet. Personalment m'agradaria molt anar a veure també el cor aquest Revoice que ve el diumenge i també l'Increscento, ens faria molta gràcia. Hola, soy Michelle, soy la profesora que imparte el taller Mou la Veu. Tengo chicos muy jóvenes, el coro está precioso. La finalidad del taller básicamente es despertar en los cantores el ritmo, el sentido del ritmo, de la articulación, el respeto por los diferentes estilos. Entonces estamos centrándonos un poco en música folclórica, en música pop, en un poco de gospel, tratando de trabajar en ellos la relación del cuerpo con el sonido, la relación de la articulación, la necesidad de hacer un trabajo rítmico más intenso para despertar la música. Es el primer festival que hacemos, estoy feliz de estar aquí y espero que todo vaya muy bien, espero tener un concierto precioso y que haya larga vida para el festival. Acabem de fer un taller amb la Michelle Alderete, i de gospel, de música en general coneguda i moderna. Avui dissabte el que farem pel matí és aquest taller i per la tarda, com a corals en individual, fem una actuació per mostrar-li a les altres corals què fem en si. Demà farem més taller i al final, per acabar el festival, fem una actuació final amb el taller que acabem de fer. Nosaltres com a coral ens hem apuntat perquè és una experiència això de treballar amb gent professional com la Michelle o d'altres cantaires per conèixer més gent, en general per expandir-nos. If happy ever after did exist, I will still be holding you like this. All these fairy tales are full of shit. One more stupid love song I'll be singing. Com a responsable d'un dels tallers he estat convidat a treballar amb alguns dels cors que s'han apuntat en aquest festival, que és el primer festival que es fa de corals joves, que estem fent aquí a Igualada, i el taller que estic preparant jo amb aquest jovent és sobre música catalana i de fet estem preparant 3 peces, 2 peces del Josep Vila i Casanyes i una altra del Josep Oller. I llavors, bàsicament, és posar com una mica l'aprenentatge de les peces, donar-li una mica de forma per poder cantar plegats en el concert d'aquesta tarda. Formo part d'un
cor internacional que es diu Revoice i que està format per joves cantaires de països diversos d'Europa, fins i tot de Turquia i d'Israel. I funciona realment molt bé. I anem fent sessions cada 3 mesos en una ciutat europea diferent. I en aquesta sessió hem estat convidats per la Federació de Corals Joves i, a banda de fer la nostra sessió de treball, oferim també un concert dins del festival. Tu recordes quan el cel era tan gran? Quan fos el temps que fos, era l'ideal. Només hores per jugar. On somiar era tan cert com dibuixar. I no feia cap por imaginar i deixar-se emportar. Era un dia feliç, el que de bon matí t'entregava les forces per sortir. Nosaltres som Increscendo, venim a presentar el nostre espectacle Infinite, que ens hi han convidat en aquest festival de joves corals de Catalunya. I estem supercontents de poder compartir aquesta data, perquè, bé, nosaltres ens hem unit gràcies a la tradició coral que tenim i és una cosa molt bonica que ens ha passat a tots a la vida, que com compartir la música no hi ha res i a més és una cosa que ens ha donat eines per tota la vida. Llavors és fantàstic que es facin festivals com aquest i estem supercontents d'estar convidats. Bueno, pues ha sido una experiencia muy intensa, muy potente en todos los aspectos, ¿no? Yo creo que es una iniciativa fantástica el poder dedicar un espacio de la actividad coral a la gente joven, que es un poco una especie de zona gris o zona de nadie, ¿no? Desde los coros infantiles a los coros adultos hay como dos universos diferentes y parece ser que no estamos muy acostumbrados a poner un poco atención en todo ese margen de transición que es tan importante. Si lo es importante para hacer personas, imaginemos también para la vida coral. Y es estupendo hacer que la gente joven cante juntos, que canten entre ellos, y esto le da un sentido y una fuerza muy importante. Y yo creo que pocas cosas se pueden comparar con el poder de la gente joven, y cuando la gente joven se une, que es tan difícil ahora, para hacer algo juntos, yo creo que eso es, bueno, pues es un regalo. Me parece que es una idea estupenda y creo que, espero que no sea bueno, es la primera, pero que no sea la última, y que esto, aunque es el esfuerzo de mucha gente para sacarlo adelante, sea solamente un poco una primera propuesta de muchos años de encuentros y de trabajo de coros juveniles juntos, ¿no? Yo estoy encantado de haber podido participar y de poder un poco aportar un pequeño grano en esa primera aventura, que no será la última. Dum dum